amb mi, que al final tu i jo no som tan diferents, ens agrada el mateix, ens agrada viure bé. He trobat una llar que em dóna escalfor, m'he aturat a un refugi que em dóna consol. Estic sol al carrer, desemparat, abandonat, o per no haver viscut la vida cada instant. Viu amb mi una vida plena d'emocions, de sentiments i goig que no ens facin envellir, que no ens facin ressentir l'amor. Bona tarda, seguidors de l'handbol. Bona tarda, Jaume Martín. Bona tarda, Víctor del Río. Ens encetem avui la temporada número 2 del nostre podcast d'handbol en català. Comencem avui, dia 29 de setembre, amb moltes ganes i amb moltes notícies i cosetes per repassar. Ja tenim aquí una llisteta de tot el que veurem durant el dia. Hem esperat, diguem, que comenci una mica també la majoria de lligues catalanes. També vam acabar tard amb els Jocs Olímpics, és a dir, amb prou feines fa un mes que no fem podcast, o sigui que no es pot queixar a l'audiència. No. Què tal el teu estiu per això? Bueno, normal, calorós i a treballar una miqueta. Has pogut viatjar o alguna cosa o què? Bueno, sí, ara vaig marxar a Canàries uns dies i ara aquesta setmana marxo a Andalusia amb la meva família, uns quants dies també. Molt bé, nen, molt bé. Ara acabo, perquè vaig fer meitat de les vacances a l'agost i ara meitat de les vacances les he fet ara, a setembre. Bé. I ara a l'octubre ja ho porta al ruedo, fins l'any que ve. Exacte. Bé, nen, doncs, i abans de posar-nos pico pal amb els temes d'actualitat de l'handbol, recordar que tenim el codi GYMVIC a Shadowy Original. A la tenda online. Sí, bueno, realment és el mateix, però bueno, la botiga bueno, és com el virus, no? Té variants, es va mutant i bueno, es va adaptant a lo que necessita, no? Abans tenia més estoc de coses esportives, un cop diguéssim el proveïdor d'això, doncs bueno, ara ha agafat una altra cosa i bueno, anirà fent, evidentment es va adaptant a el que troba, a les ofertes de proveïdors i el que pot oferir també, perquè realment és una empresa petita. Però recordeu, tota la descripció, el que necessiteu saber, doneu-li cop d'ull, si necessiteu alguna coseta, ja sabeu, Shadowy Original, codi GYMVIC. Exacte, teniu tot aquí a baix a la descripció. Una mica més a baix de la descripció podeu deixar els vostres comentaris per proposar-nos temes sobre els que parlar. Nosaltres tirem molt d'actualitat, però també ens agrada a vegades doncs, fer mirades més retrospectives o comentar temes que no siguin tan aspectes de joc. Si et sembla, per començar, anem una mica a l'inici de la temporada i jo crec que la primera sorpresa de la temporada és amb el primer partit pràcticament, la Supercopa entre el Barça i la Demar, on la Demar guanyava 13-15 al descans. Ojo, Sí, el Barça té molts jugadors internacionals que han anat als Jocs Olímpics, han tingut descans, han arribat tard, nou entrenador, nova manera d'entrenar, nou sistema i bueno, li va passar una miqueta factura al Barça, sobretot a la primera part, i bueno, es va notar que era un dels primers partits, no només oficials, evidentment, sinó en general de tot l'equip i que la preparació era molt precària encara. Tot i això, la Demar va deixar bon sabor de boca, que es diu, no? A veure, és evident que el Barça és un dels principals focus d'atenció, veure com evoluciona aquesta temporada, però de primera sembla que no és tant una màquina pisonadora com era abans. Això tenim aquesta impressió, tot i que amb prou feines fa un mes que competeixen. Al final va acabar guanyant la final per 30-27 i Ademar també venia amb una plantilla molt nova que t'he apuntat aquí una mica les nacionalitats perquè és que em fan gràcia.
és que Ademar compta amb 7 jugadors espanyols, que serien, diguem, el gruix, el bloc central de l'equip, 3 grecs, que ja de per si és curiós, 3 jugadors grecs en una plantilla d'un equip espanyol, 2 jugadors bosnis, que jo des de Saric no recordo altres jugadors bosnis, potser n'hi ha hagut més, no? Però és així amb rellevància, jo sempre penso en Saric, 2 jugadors serbis, un portuguès i un brasiler, però és que a més s'ha parlat de la possible incorporació d'un jugador sud-coreà, fent una mica l'acudit aquell una mica caspós de això sembla la ONU. Sí, bueno, els bosnis i els serbis, realment, el bosni és l'idioma bosni és derivant un dialecte del serbo-croata, per tant, la barrera de l'idioma entre aquests 4 jugadors, que són 2 i 2, no hi és tant, per tant, suposo que entre ells, només que hi hagi un que més o menys domini l'idioma espanyol, ja poden fer aquesta petita traducció, i el portuguès i el brasiler, pràcticament, la barrera de l'idioma és nul·la. Ja hem vist, per exemple, Luis Frade, que el seu castellà és pràcticament perfecte, vull dir, no només en parlar, sinó amb les expressions i coses així més típiques, no, de l'argot col·loquial, ja les domina ell també, no? I és un jugador que fa poc que està aquí a Espanya relativament. Tornarem a l'Ademar una mica més endavant, però si comencem una mica per les competicions de lligues nacionals, a Sobal porta 3 jornades, Barça, Granollers i Puente Genil imbatuts, per tant 6 punts, i Puente Genil crec que és interessant, que és un equip que va fer bona temporada l'any passat i hi ha jugadors interessants, el fitxatge de Borges al final li dona aquell plus d'experiència a l'extrem, no? Que a més segur que li farà de mentor a Xavi Tua i li ajudarà a millorar moltíssim, i crec que és una plantilla interessant la de Puente Genil, que bé, de moment no podia arrencar millor, 3-3. És un equip que ja porta anys estant dels capdavanters de la Lliga, no? I també depèn dels encreuaments que te toquin al principi de temporada, tens més possibilitats a sumar aquests 6 primers punts, aquests 3 primers partits. Per exemple, el Granollers, recordo que l'any passat, no sé si l'any passat o l'altre, al començament va ser horrorós, no? I realment el gruix de la plantilla és pràcticament similar al d'avui dia, no? Amb les incorporacions de Chema de fa poc, no? Salinas per Popovic i tal, però bueno. Sí. També depèn molt dels cruces, no? Clar, si el primer partit et toca el Barça, el segon el Logroño i el tercer Huesca a fora, doncs potser no sumes cap punt, no? En canvi, potser si te toquen equips un recent ascendit i 2 partits a casa amb equips del teu nivell similar, potser sumes els 6. Jo crec que serà anecdòtic, però crec que Granollers i Puente Genil ja porten anys sent els capdavanters de la Lliga, per tant, cap sorpresa, no? Diguéssim, són equips que... És un partit que quan s'enfrontin entre ells, Granollers Puente Genil, no sé quina jornada cau, però... Sí, són equips destinats a disputar-se places per anar a la Lliga Europa, no? Sí. En femení, la Lliga Guerreras Iberdrola, també 3 jornades, Rocasa i Vera ja les de sempre, úniques imbatudes, és a dir, la resta ja s'han repartit punts, i tenim la novetat, que ja vam fer una mica el seguiment l'any passat i estem molt contents, de Sant Quirze. Sant Quirze, divisió d'honor femenina. A més vaig tenir l'enorme plaer de narrar el debut a casa en la primera jornada contra Vera. Òbviament, ja se sabia que era una altra lliga, Vera, que no era la lliga de Sant Quirze, i de fet la setmana següent viatjaven a Gran Canària per jugar contra el Rocasa. Per tant, Sant Quirze els 2 primers partits no tenia massa a fer, al revés, ens ha tocat els 2 rivals més durs i a seguir agafant experiència. Ara bé, el tercer partit contra Morvedre ja era un partit ja de la seva lliga, són 2 equips que hauran de lluitar per la permanència, i crec que fa mal veure que no que guanyi Morvedre, perquè pot passar, i a més jugaven allà fora, sinó que un 29-20 contra un rival que a priori és de la teva lliga és una batacada difícil d'encaixar, jo crec. Bueno, és el primer cop que t'emportes, no? La novetada, no? D'estar a Iberdrola. Veurem, bueno, la temporada és llarga, Sant Quirze és un equip jove, amb ganes. Van fer una temporada passada molt bona, per tant crec que haurem de veure seguint. Recomano a gent que segueixi la seva progressió durant la temporada i no els donem per abans. Bueno, si és un començament dur, sobretot per aquesta derrota a Morvedre, però bueno,
Sí. Crec que tenen possibilitats de fer-ho bé si agafen una mica, comencen a agafar l'experiència ràpid, no? I el ritme de competició. Jo crec que serà competit fins al final, perquè quan realment jo crec que podran sumar, per exemple, més punts a casa contra equips de zona mitjana de la taula, així serà la segona volta. Al final també la Cati, que està jugant de titular, és nova en el grup i necessita incorporar-se. Dolo Martín sap molt bé com exprimir els grups per fer-los al màxim competitius, i crec que en la segona volta però el que preocupa aquí és molts cops, no, l'ansietat de la jugadora, que veu que perd, que veu que no suma, i mantenir la concentració aquí és difícil. Però també hi ha jugadores en el vestuari, com Judith Sanz o Clara Moliner, més veterana, que segur que també ho saben conduir. Llavors jo també tinc esperances, i també et dic, el primer dia l'ambient al pavelló, amb menys aforament limitat, lògicament encara per restriccions sanitàries, però va ser una festa, va estar molt bé, i independentment de com acabi, serà un any molt maco pel Sant Quirze, tant amb el femení a divisió d'honor com el masculí, que va començar amb victòria a plata, que ho comentem més endavant. Només per acabar de fer les pinzellades de Lliga Guerrera Iberdroles, hem dit que Veravera i Rocasa són els únics imbatuts, els únics que han guanyat 3-3, i és que Granollers i Elche, que són dos equips allà per estar apretant a les de dalt també, van empatar 25 a la primera jornada i estan amb 5 punts, han guanyat els 2 partits després a posterior. I aquest divendres, Sant Quirze, a les 9 del vespre, diria que en directe per Teledeporte, rep el Màlaga. També el Màlaga, recordem que l'any passat va guanyar l'European Cup, per tant, rival també molt, molt complicat, tot i que ja ha punxat aquest any. I llavors a veure si Sant Quirze com a mínim recupera sensacions de jo no dic guanyar, però veure's competint pel partit en la majoria dels minuts seria molt interessant. Aprofitar el tema del viatge llarg, no? De les malaguenyes, de venir un divendres, hi haurà gent que potser té feina a mitja jornada, tal, a veure com arriben, bueno, intentar aprofitar aquesta situació, no? I bueno, també t'he dit que dissabte a les 8 de la tarda Granollers viatja i s'enfrenta a l'Atlético Guardés també en aquesta jornada de la Lliga Iberdrola. Repassem una miqueta més els encreuaments dels equips catalans a la Lliga Iberdrola, perquè sí que parlem del Granollers, evidentment, però crec que parlar del Barça una mica a la Lliga Sobal, recordem que sí que anirem comentant certs partits, no? Quan trobem coses interessants a comentar, però no ens pararem a comentar 45 a 23. No. Perquè no, al final no té massa sentit, no? Recordem això, si algú es posa ara que no en s'ha vist gaire. No és cap tema de discriminació ni res, sinó un tema de que al final no té massa sentit veure arrasar equips. No? Si algú ben trobem alguna coseta interessant de comentar, tècnica o tàctica o d'algun jugador, doncs sí que ens hi pararem. Un petit remember. Home, jo crec que el que podríem estar una mica més atents és Martí Soler, Artur Parera, Palomino, veure què tal els partits de Sobal, doncs s'hi creixen, no? Perquè jo crec que sí que qualitat per jugar a Sobal en tenen a dia d'avui, però veure si progressen una mica i si acaben tenint alguns minuts en Champions. Ara de moment sembla que protagonisme molt baix, tirant del bloc de lo que hi ha, dels professionals, diguéssim. Però bueno, també és entendible. Totalment. I parlant de professionals, saltem a les lligues més professionals que hi ha. A la Champions, 2 jornades disputades de Champions masculina, Aalborg, Kiel i Barça, únics imbatuts. És a dir, en només 2 jornades només hi ha 3 equips de tots que estan imbatuts, com sempre. I Aalborg sense Aaron, que Aaron arrossega unes molèsties físiques dels inicis de la Lliga danesa, la Supercopa danesa, no sé, me sembla, va tenir uns problemes físics i ara no està disponible, però l'equip que té l'engranatge de l'any passat, més les incorporacions, doncs no li és molt difícil, no? Es nota el salt qualitatiu de la plantilla. Al final estem parlant dels 2 últims campions, que són Barça i Kiel, i l'últim subcampió, que és l'Aalborg. Sí, i el projecte més ambiciós que ha aparegut últimament, també. Sí, però la resta, tots s'han deixat punts uns a altres, i llavors hi ha un resultat que jo et volia comentar, que fins a quin punt cataloguem com a sorpresa, ara ja, en aquesta temporada 2021-2022, que l'Oporto guanyi contra el Flensburg jugant a Portugal. 28-27,
amb uns 7 metres, a cronòmetre ja aturat, que transforma el seu extrem dret. Antonio Arella. Arella, que ja sabem que dels canells que ens agraden. Fins a quin punt ho diries sorpresa, tu, això? Bueno, al final el Porto és un equip que segons quins equips se li dona molt bé jugar contra ells, no? Pràcticament és el 50% de la selecció de Portugal, no? Molts jugadors ja es coneixen, han perdut a Martins, no? Que ara està a Pickzeget, però segueixen tenint a Rui Silva, Magalhães, a l'extrem, ara no recordo com es diu... Branquinho. Sí, Diego Branquinho, exacte, tenen a Iturriza... Bueno, és un equip potent, no? També econòmicament fort i que sempre dona bons partits, sobretot allà a Portugal. Flensburg ve en una dinàmica dolenta, sobretot a la Champions. Venen molt cansats els jugadors, Gottfridsson, molta càrrega tant en el Flensburg com a la selecció sueca. Però escolta, Víctor, Gottfridsson porta jugant cansat 5 anys. Ja, però... I fa els gols igual, I bueno, molts problemes al lateral dret, al Flensburg també, Magnus Roth lesionat, Semper lesionat des de l'any passat. L'any passat van tenir que recorrir a Pedersen. Aquest any estan molt fluixos aquí, s'està parlant d'haver una incorporació ràpida ara. Sí, però qui troba? I bueno, no em sorprèn, la veritat. Jo crec que Oporto a casa seva, lo normal és que guanyin. I llavors la seva posició final a la Champions dependrà del que puguin aconseguir a domicili, però ells allà són molt forts, han fitxat porteria i a mi em sembla que és a dir, no em sorprèn, com fa 2 anys sí que m'hagués sorprès aquest resultat, però a dia d'avui, veient que el projecte està consolidat, ja no em sorprèn. El que sí que sorprèn, jo crec, és la victòria del Bucuresti contra el Kielce 32-29. Sí, i més veient que després Bucuresti ha jugat contra Paris Saint-Germain i va perdre 41-30. Sí. Per tant, o sigui, Kielce, que és un equip molt top, guanyen d'una forma clara, però no exagerada, i en canvi amb el PSG, que sí que era al Pierre de Coubertin, però és una derrota molt severa, no? En canvi, aquí es veu que és un equip una miqueta nou, no? Amb nou entrenador, molts nous jugadors, idea de joc molt nova, molt difícil de saber-la aplicar. Jo crec que, a més, aviam, sabem que Xavi Pasqual i Talant D'Ocellae, quan s'enfronten, hi ha un element de morbo, hi ha hagut història en el passat, i mira, potser la motivació ha pogut més ara pel part del Bucuresti en aquest partit, no sé fins a quin punt es transmet a la plantilla. Àlex D'Ocellae no hi era en aquest partit. Àlex D'Ocellae no hi era en aquest partit, també recordem. Això és dir, també aquests 3 gols de diferència, Àlex D'Ocellae igual s'apreta una mica més al marcador, jo crec. Sí. Perquè Vojinovic és bon lateral dret, però no per tot el partit està ell tirant del carro. Pot sortir a jugar Àlex al 60% dels minuts i ell al 40% i fer-ho molt bé els dos, la veritat, però aquest 60% de minuts o 70% que et dona Àlex són de molt alt nivell. I la variant defensiva d'Àlex a l'avançat, i Àlex són 3-4 gols, però són potser 5 o 6 assistències. És que dona molt i potser parlem un dia més d'Àlex, però els 2 partits de Champions que ha jugat, el partit de Champions que ha jugat, el nivell va ser... Sí, de fet, sí. Van guanyar després a Vesprem. És que el partit contra Vesprem és a Vesprem i va ser a Hongria, diria, el partit. Sí, va ser allà. Per tant, has guanyat a Vesprem a casa seva venint de perdre contra el Bucuresti. Però, vull dir, es nota l'efecte Àlex D'Ocellae per allà, jo crec. És que fa un gol també que l'empenta Rasmus Laugen a l'aire, caient-se treu la llesca, una passada per l'esquena a pivot al tornat, quan també amb Blagotince que agafant-lo, bueno, és que està immens. També s'ha de dir que el partit de Bucuresti, Kielce, no va poder portar el porter suplent, Kornecki, perquè estava lesionat, i el tercer porter es veu que no té fitxa de la Champions o no està inscrit, i no sé quin problema va haver-hi, no sé si va tenir que anar al porter del juvenil o alguna cosa rara, o anar Andy Wolfe i sol, i això també fa molt. En canvi, la tornada sí que ja hi havia 2 porters, i va ser, em sembla, que el segon porter el que va fer el gran partit contra Vesprem.
no va ser Andy Wolf, va ser l'altre porter. Per tant, aquí també hi ha una mica la diferència, no? El tema de la porteria del Kielce. I avui tenim avui estem gravant en dimecres, a les 18:45 han jugat, suposo, al vespre en Barça i al Vardar Aalborg. Jo t'he apuntat al Vardar Aalborg perquè és que el Vardar sempre em fa curiositat. I tantes incorporacions, i els germans Nyocas, i he vist a Tamirov jugant de lateral... Ara venen els Nyocas i marxa Gurbindo, que havia fitxat aquest any també. Gurbindo que marxa a Bucuresti també. Amb un entrenador que li havia donat 0 bola al Barça, realment. Bueno, però un entrenador que en els moments difícils jo recordo Gurbindo tu de central i ordena una mica, més d'un dia. Això quan no hi havia Lazarov, però quan va arribar Lazarov i va venir Karabatic ja es va acabar una mica el tema Gurbindo. És a dir, jo crec que la plantilla li va obligar a prendre la decisió en Xavi Pasqual, però Xavi Pasqual va buscar reubicar, li va donar minuts de central, el va posar a l'extrem, és a dir, jo crec que Xavi Pasqual volia tenir a Gurbindo en pista, que hi confiava, però mira, escolta, també al final també dius, també és millor tenir 2 extrems i 2 laterals que no 2 i 1 i mig, o per reubicar fer invents. Al final hauria de prendre la decisió, però jo estic segur que és que Gurbindo ha de ser del gust de tots els entrenadors. No, i ara Bucuresti tindrà una feina, tindrà una posició de confiança, no? L'equip segurament. Coneix a Sorindó, que de fet Sorindó està en el primer set ideal. Sí, va fer 10-11 gols contra PSG, tot i perdre. Que portava no sé quants anys fent d'especialista defensiu i vinga. El que fa, les necessitats de la plantilla i la qualitat del jugador hi és. És com Thiago Petrus pot atacar, però les necessitats de la plantilla del Barça és que sigui especialista defensiu al mig i no que ataqui. Potser més endavant, quan vagi un altre equip, Thiago Petrus tornarà a ser lateral ofensiu, com vam veure a la Rioja, per exemple. Sí, un bon canyoner, de fet. I parlant de la Rioja, saltem a la segona lliga europea, que és la European League, on lamentablement Granollers i Ademar han caigut eliminats. Granollers contra els Cadeten de Nacho Biosca i Joan Canyelles, i Ademar contra el mateix Logroño. El partit de tornada guanya Ademar d'1, però a l'anada la diferència va ser més alta per als equips de la Rioja, i és l'únic equip espanyol classificat a l'European League. I com a nota especial, nosaltres tenim anotat que Benfica ha eliminat a Rhein-Neckar-Löwen, i jo també vull dir que Sporting Club de Portugal, un altre equip que està sortint força, que està agafant força renom i força empaque d'equip, que diria jo, a Europa, està agafant perquè aquest any ha fitxat Nathan Suárez, Josep Fulqués, Mamadou Gassama, gent d'aquí d'Espanya, o que ja tenia Carlos Ruesga. Per tant, és un equip que seguirem també, que crec que d'aquí en endavant, dels pròxims anys, serà un equip potent. Portugal... És que, Víctor, ens hem de mirar calendari de Lliga Portuguesa i marcar un parell de dates, perquè quan aquests 3 equips, Oporto, Benfica, Sporting, s'enfronten entre ells... Sembla hoquei patins, això, Sembla hoquei patins. Sí. Sembla hoquei patins. Només falta que surtin 4 equips italians aquí, també. I bueno, que a Benfica també tenim espanyols, tenim a Serguei, que va ser clau al partit de tornada, als 7 metres, des de... És que es va menjar Gensheimer, O sigui, es va menjar Gensheimer, tio. Gensheimer sembla mentida, però des que va marxar del PSG, el seu rendiment ha fet catapunt, Ha renunciat a la selecció ja també, quan potser es podria pensar que és d'hora perquè renuncia a la selecció, però també et diré que no és un extrem especialment finet, de quilos. Jo crec que potser ja se li comencen a fer llargues les temporades, perquè no és un tio que pesi 80 quilos. Precisament el canvi a tornar a Alemanya no l'afavoreix. Jo entenc que vol estar a prop de la família, que no vol tenir el seu fill a França, podent jugar a Mannheim, que és la ciutat de la seva vida. Però bueno, ja saps què et dic, jugues 2 anys més al PSG, després tornes a Alemanya i ja te retires allà, i mira, si tens la teva família allà i vius 2 anys lluny de la teva família, pues és el que hi ha. Això no és futbol, saps el que et vull dir? Però bueno, això ja cadascú té les seves coses i no ens ficarem a la vida dels altres. Champions femenina, Víctor. Només hi ha a la Champions femenina 3 representants de les guerreres i casualment estan en els 3 equips que segueixen imbatuts després de 3 jornades. Estem parlant de Jennifer Gutiérrez al Borussia de Dortmund, que bona arrencada perquè no seria un equip
diguem que seria de la segona línia en potència. Sí. Carmen Martín al Bucuresti, que sí que és un equip que cada any parteix amb l'objectiu d'arribar a la Final Four. Ambrose Martín, l'entrenador del Giori, que segueix com a imbatut, i sí que és veritat, m'he equivocat al principi, Nerea Pena al Vipers, que sí que ha perdut un partit ja, però, home, diguem que poca representació espanyola a la Champions femenina, però de qualitat, no? L'entrenador d'un dels principals equips, 2 jugadores en equips encara imbatuts, i bueno, el Vipers Christiansen és el vigent campió, encara que hagi perdut un partit, són candidates al títol, clarament. Tenen per sobre, és una fase de grups llarga i per tant no s'ha d'espantar. Nerea Pena, que acaba d'arribar a un equip que era majoritàriament noruec, era una plantilla molt noruega, i bueno, ella és una noia que no li espanta anar a aquests reptes, no, d'equips estrangers i d'adaptar-se. I les altres, bueno, Jennifer Gutiérrez a Dortmund, que és un equip que ve creixent, no, des de sota, ha agafat una molt bona dinàmica d'inici. A veure què tal, a veure si són capaces de mantenir aquest ritme de puntuació, no? A veure si passen a la segona ronda. I bueno, i el Bucarest, el que tu has dit, és un equip que porta molts anys amb una tradició de ser un dels equips més forts de tota Europa en el panorama de l'handbol femení. I bueno, tenim la nostra jugadora Carmen Martín allà. I Ambrose Martín, que bueno, torna al Giori. L'any passat va fer una miqueta l'apanyo, no?, de tornar a mitja temporada tal, i ara ja des del principi, un equip que també sempre ha estat dels capdavanters de l'handbol femení a Europa. Una selecció és perquè la gent pugui tenir la imatge. A mi el Giori em sembla el Ciudad Real del moment, portat a l'actualitat i al femení, és a dir, que els fitxatges que fan cada any són top mundial. Sí. No està I bueno, ara hi ha aturada de Champions femenina perquè hi ha seleccions classificatori per l'europeu, i fins la segona setmana d'octubre no tornem a tenir Champions femenina, però sí que segueix la European League Women, on estan el Vera Vera i l'Atlético Guardés amb les seves opcions. Sabem que Vera Vera té plantilla llarga, de fet té una plantilla de 17 aquest any, 17 jugadores del primer equip per primer cop, venia comptant amb 16 les anteriors, però aquest any ja ha optat per 17, i no hem vist tampoc mai que li pesi massa jugar a competició europea a l'hora de rendir a la Lliga. No és tant el cas de l'Atlético Guardés, que a vegades sí que se li acaba fent llarga la temporada, fins i tot quan fa 4 o 5 anys van quedar campiones de Lliga, va ser patint fins a l'últim moment, i veurem com també és cert que cada any tenen aquest puntet més d'experiència per arribar a compaginar-ho tot. Perdó. Serà difícil, bueno, ara una jugadora més, doncs tens una miqueta més de plantilla per rotar la lliga local, reservar algunes jugadores per jugar a Europa, però veurem, també dependrà de les lesions i de moltes coses, tema Covid i tot, però bueno, ja comptar amb una jugadora professional més a l'equip sempre és una cosa positiva, sobretot pel tema de les rotacions i de no cobrar gaires minuts a jugadores important. També Rocasa juga a la European Cup, que és la tercera competició europea. No hi ha cap equip masculí en l'equivalent a la tercera competició europea espanyol, i Rocasa que la juga, renunciant a la plaça d'European League, que seria la segona, ja és el segon o el tercer any que ho fa, per un tema pressupostari del que costa la fitxa i la participació, i bé, i al final també s'ajusten a la seva realitat. Tenim els recursos que tenim, i per poder competir, doncs mira, si la seva prioritat és la Lliga Guerreres Iberdrola, que a mi em sembla lo normal i lo lògic, doncs fan aquesta petita passa endarrere a nivell internacional, però que els permet agafar embranzida a l'hora d'encarar una temporada al màxim competitiva possible. Doncs sí, i veurem què tal, a veure si més la situació econòmica millora una miqueta, ara amb l'entrada de públic als pavellons, quotes de soci i tal. Veurem que més endavant és un equip que mereix estar en una competició europea d'una mica més de nivell, no? Com la European League, i veurem si poden demostrar el seu talent i la seva feina que han fet durant aquests anys d'estar a l'elit de l'handbol espanyol també a Europa. Sembla si tornem cap a Catalunya, a lo local,
i anem a la divisió d'honor plata amb la sorpresa, bueno, per mi sorpresa inicial, que el Sant Quirze en el seu debut a la divisió d'honor plata li guanyi el Sarrià a casa seva. És que el Sarrià ja vam comentar que les baixes eren molt complicades, molt delicades. Però igualment, diguem que és el nou vingut i és el sí, però de la UES. No és diferent. Si ja s'han trobat a Primera Nacional, han jugat junts moltes temporades, bueno, junts, entre ells moltes temporades. Per tant, no és un paisatge nou pel Sant Quirze anar a jugar a Sarrià, i més un Sarrià d'habilitat, i un Sant Quirze que ve en una dinàmica molt positiva des de l'any passat, no? Un Sarrià que ve en una dinàmica una mica més difícil, no? I perd jugadors claus com Pere Arnau, Roc, Aleix, que clar, el tema de la feina ara no està disponible, l'entrenador marxa, és complicat. L'entrenador marxa, però arriba un entrenador a nivell Champions, vull dir, a mi no em sembla tant de jugador. Arriba Espar, però és diferent, ell vol que d'aquí a final de temporada l'equip sigui millor, però en el petit temps, en el petit espai de temps que ha tingut fins ara és difícil, no? Perquè el recanvi de Pere Arnau ha arribat tard, realment, ha arribat molt just, es va tancar fa escassament 1 o 2 setmanes, s'ha d'adaptar a la ciutat, a la vida, a entrenar amb el Sarrià, no sé si és el mateix perquè ve del filial del Ciudad Real, em sembla. No sé, serà difícil també suplir la baixa. Abans l'atac passava molt per ell, realment. I ara s'ha de buscar una altra alternativa, saps? La feina en el seu segon defensiu també era molt bona, vull dir, era un tio de 10 gols, però és que a més era molt sòlid en defensa. Bueno, per això està Sobal, no? Per això l'han cridat des d'un nivell més amunt. També crec que sí que tenia un punt a favor al Sant Quirze en el sentit en què aquest Sarrià de Ter s'assembla més al Sarrià de Ter que havia estat a Nacional, i per tant els podien conèixer, però en canvi el Sant Quirze, quan s'havien enfrontat a Nacional, ha canviat moltíssim. Hi ha molts jugadors diferents, hi ha fins i tot un joc diferent i tot, una porteria totalment diferent. Llavors podien tenir un punt més d'avantatge en lo tàctic, però vaja, que victòria per la mínima. I jo en el Sarrià, què vols que et digui? A mi em genera confiança sempre el seu camp. És que crec que per mi és el camp més difícil de Catalunya. Sempre ho he dit i no sé, hi ha una sèrie de factors allà que crec que sabran superposar-se a les dificultats. Jo hi tinc fe. Tu ho vius des de més a prop. Potser pensaràs que vaya colgado jo, però jo no crec que estiguin tan malament. És això, parlant de les Plugues. Sí, que crec que els fitxatges, més enllà de, evidentment, millorar la plantilla, estan fets amb bon criteri, perquè molts d'ells són gent que ja té experiència a plata. És a dir, Carlos Martín és un pivot molt jove, de 20 anys, però ja ha jugat un any a plata. Pol Calvo, 3/4 del mateix. Cisneros té diverses temporades d'experiència a divisió d'honor plata, tot i també tenir escassos 24 anys. Però ja són jugadors que ja no debuten a la categoria, ja coneixen alguns dels rivals i segueixen tenint molt marge de millora per l'edat que tenen. Víctor Torres i John Eguino, els seus extrems drets, ja coneixen també la divisió d'honor plata. Llavors també crec que poden donar molta guerra. Veurem, les Plugues també és un altre equip rotllo Sant Quirze, que venen amb una dinàmica superpositiva. L'any passat van acabar molt bé, es feia difícil pensar que poguessin pujar les fases aquelles, ho van fer molt bé, i bueno, és un inici prometedor. Fora de casa, un equip ex-Asobal, que els equips que baixen d'Asobal normalment són equips forts, perquè mantenen força plantilla, són gent de la casa normalment, de gent de prop, d'allà de València, de la zona. I bueno, veurem les Plugues, bueno, també és un tema no com el Sarrià, però bueno, semblant, no? Que s'ha de veure els següents partits com s'adapten a la categoria i què tal, si segueixen aquesta dinàmica, perquè pot ser que ara comencin molt bé, però el següent partit també siguis molt bé, però també perdem, molt bé, i comences a agafar aquesta dinàmica i acabes perdent al final de 10 els partits i no va bé, saps? Al final els punts són el que realment recompensen la feina, no? Les sensacions estan bé a l'inici
i donen matisos, però els punts són la recompensa real. El Barça B va guanyar el Màlaga 23-21. Un Barça B que bé, també no seguim massa especialment, però hi pugen varis jugadors del juvenil i crec, mira que et dic, que crec que té una plantilla massa curta. M'explico. Hi ha varis jugadors en fitxa del Barça B que són Frade, que són Makuch, que no estaran amb el Barça B en cap moment, vull dir, senzillament tenen fitxa i ja està, perquè com estan a júnior poden encara seguir doblant sense límit de partits ni cap història així. I no sé, llavors sí que entenc que per aquest costat el que algunes persones critiquen de fer fitxatges per a la plantilla del Barça B que no tenen una possibilitat real d'arribar al primer equip, però permeten mantenir la competitivitat a divisió d'honor plata i aquells jugadors que són, és el seu primer o segon any de sènior, agafar aquesta experiència. Jo sí que li trobo un sentit. Diuen, no, com poden fitxar un tio de 28 anys que a més no té una projecció real d'arribar al primer equip? Jo li veig un cert sentit en una plantilla com la que tenen configurada actualment. Jo sí que ho entenc. I s'ha de completar al final la plantilla per jugar a plata, per mantenir la categoria, per poder seguir formant els jugadors que t'interessa formar, que venen de la cantera. Sí. I per tant, si cal emplenar amb un o dos jugadors de la zona de l'àrea metropolitana de Barcelona que puguis tenir, com Jordi, el del Bordils, per exemple, el porter, sí. No? Un exemple clar. I, bueno, sí, però Jordi crec que la porteria, mira, encara va acabar debutant a Champions l'any passat, és a dir, sí que, bueno, vull un porter en el filial que em pugui donar una garantia a Sobal, això estic d'acord. Jo parlo més, doncs, d'Adrià Basela, de Francesc La Liga. Jo sí que trobo que tenen un bon sentit, que està a la plantilla, i que per ells ha de ser... Bueno, Francesc La Liga ja havia estat, però per ells ha de ser una experiència espectacular. Espectacular, sí, totalment. Vull dir, estan molt més també... a prop del professionalisme en el Barça B que a molts equips de Sobal. Sí, no? I al final van amb molta il·lusió i s'ho prenen d'una manera amb moltes ganes, no? I el rendiment acaba sent més alt de l'esperat i qui sap, potser després tenen alguna oportunitat. I tant. Com va passar amb en Jordi al primer equip, no? Va tenir contacte de Covid en Gonzalo, no hi havia tercer porter i va anar ell. Per tant, mai es pot descartar aquesta oportunitat que els dones. Sí. I bueno, ara repassant els pròxims partits, com hem fet abans, el dissabte a les 19:30 Sant Quirze rep a Alicante i Sarrià viatja a Córdoba, viatge molt llarg per jugar contra Cajasur. Veurem què tal. Recordem, la primera temporada Sarrià va començar a jugar en fora i va empatar el primer partit de debutar a plata, però aquest any veurem què tal els desplaçaments. I Esplugues rep a l'Eivissa dissabte a les 18:15. Sí. L'Eivissa va acabar molt bé l'any passat. El recordo veure'ls venir a Verneda i era molt bon equip, res a veure amb l'equip del principi de temporada. Alicante, 3/4 del mateix, és el seu segon any a plata. És un cap de setmana complicat pels equips catalans, però escolta tu, jo confio. Jo dic que Sant Quirze crec que és el que té més possibilitats de rascar punts d'aquests tres. Sí. No sé, Alicante també segurament vindran amb autobús, és un viatge molt llarg amb autobús, realment. Són unes 7-8 hores, potser. Bueno, bueno, des d'Alicante a Alicante sí, Bueno, potser sí. És un catxo, I Sarrià viatjant a Còrdova segurament aniran amb avió, si segueixen la dinàmica dels últims anys. Veurem què tal. I Esplugues rebent a l'Eivissa, però l'Eivissa farà un vol que és com agafar el cotxe, que trigaran més en passar els controls de l'aeroport i pujar a l'avió que en volar fins aquí. Sí. Per tant no tindran gaire més problema. I aquest serà un partit força competit, la veritat, l'Eivissa-Esplugues. Passem a divisió d'honor plata femenina, que de moment per aquestes dues jornades que portem sembla que apunta una mica i dona la sensació que hi haurà domini més dels equips valencians aquest any. Sant Joan d'Espí és l'únic equip català que ha guanyat els 2 partits,
que ja recordem que ja l'any passat van estar a punt de donar la sorpresa perquè no era el seu objectiu. L'objectiu de l'any passat era consolidar el grup per començar a competir aquesta temporada, i ho van acabar fent l'any passat. Crec que encara estan esperant la reincorporació de Maria Rosado, que estava sent la seva millor jugadora. I a l'Oar Gràcia de Sabadell i al Granollers B, recordem, el filial de Granollers a la segona màxima categoria, que per primer cop a la seva història van aconseguir l'ascens l'any passat, són els únics equips catalans que encara no han sumat punts. El Granollers B va perdre al Palau l'últim cap de setmana contra el Mataró, i a l'Oar, que vaja, que amb una plantilla de que crec que tenen com a fortalesa sobretot el bloc, que les jugadores es porten coneixent molts anys juntes i jugant juntes molts anys, però ja ho han fet més d'un cop al Sube Baja de Plata Lliga i de Lliga Plata, però va, també penso que cada any tenen més experiència i per tant jo crec que cada any ho tindran més a prop la permanència, i jo els dono pot de confiança també. Granollers B ja veurem perquè les vaig veure en alguns moments pecar de nerviosisme, que la primera jornada d'acord, però ja la segona els nervis han d'anar fora, i aquí de cop i volta et veus immersa en una fase pel descens i com tinguis mala dinàmica no surt allà, sí, vas al pou i és impossible sortir. Són equips, Granollers B, doncs clar, passa com tots els filials, no? Que els nodreixen de jugadors de la cantera, jugadors molt joves, categoria molt dura, molta gent veterana. Si comencen així han d'expulsir-se tots els nervis fora i jugar. Mira, si perdem però juguem com el nostre màxim rendiment, és el que compta, no? Perquè al final l'experiència i les jugadores milloren, però si vas amb nervis i jugues per sota les teves possibilitats, al final no serveix ni per formar jugadores ni per competir, no? Perquè l'important és créixer i donar el 100% i cada partit ser millor, però si es perd i s'aconsegueix que aquestes jugadores millorin, doncs l'any que ve es baixa i es torna a intentar pujar i ja està, no hi ha cap problema. Però al final l'objectiu és que les jugadores puguin arribar en el primer equip. Recuperen a Clàudia Corbera, que ja havia estat al Granollers B, a Lliga Catalana, i que estant a Lliga Catalana ja va arribar a jugar amb el primer equip de Granollers. Ara han tornat a Plata, doncs torna a Granollers, i jo crec que no se'm faria massa estrany que alguna jugadora que vagi entrant en convocatòria amb el primer equip. Sí que se'm fa estrany, això ho he de dir, que Granollers jugui amb un extrem rectificada. Això fa cosa. Un dia, jo t'ho deixo sobre la taula, ja ho agafarem, dediquem una secció, mitja hora, a parlar sobre la figura de l'extrem rectificat, què hem de fer-hi al respecte. Perquè és que jo no puc, tio, és que jo no puc. Xutar amb l'esquerra, tio. És que, Jo vaig jugar un partit i vaig dir xutaré amb l'esquerra, no xutaré amb la dreta. És que... M'ha dit, me sembla perfecte, m'ha dit l'entrenador. I vaig estar tots els entrenos que quan em tocaven allà xutava amb l'esquerra tot el rato. És el que hi ha, és que per xutar així supermalament al final... Sí, però també on vull portar el debat és que hi ha gent que s'especialitza en jugar d'extrem rectificat. Sí, jo he vist molta gent que només ha jugat al rectificat, però des de cadet i que són efectius i tal, però on està el sostre d'aquesta gent llavors? Però al final no pots saltar mig tancat i jugar, què fas? Només podràs xutar les molt clares i entrar al doble pivot i tal. Per això, no sé. Però bueno, que sorprèn, no?, que un filial de Granollers, perquè escolta, fitxa, buscar una jugadora jove esquerrana. No sé, però... Sí, dona-li l'oportunitat. Tampoc ha de ser tan difícil, jo suposo que es pot trobar. Home, en tot el Vallès no hi haurà una jugadora esquerrana que tingui 24 anys o menys, vull dir, compresa entre els 18 i els 24 anys no hi haurà una esquerrana per portar al filial de Granollers. Em costa de creure. O vaja, també... O de Barcelona mateix. Clar, o de Mataró, vull dir... Sí, hi ha alternatives. És que hem dit Esquerrana i de Mataró, i Ona Muñoz va fer un partit contra Granollers. Però quin escàndol, Víctor. És a dir, Ona Muñoz... És a dir, va fer un partit, però començaré pels defectes. És una jugadora lenta. És lenta. No corre, no és explosiva.
però quina anticipació, quina presa de decisions, quina qualitat de llançament, des del lateral, des de l'extrem, sortint a fer l'imparell des del segon, l'imparell des de l'exterior, vull dir, el clar exemple que és molt més important la velocitat del cap que la velocitat de les cames. És a dir, quin partides que va fer va ser el factor diferencial, de fet. I bueno, per acabar, tanquem així... per tancar la secció de Visió Nord Plata Femenina, he apuntat els dos partits que hi ha que enfronten equips catalans, que són els dos dissabte a les 6:15, un OAR Gràcia de Sabadell contra Gavà i Mataró Sant Joan d'Espí. Crec que algun d'ells es podrà veure per Xala. Sí, Sant Joan d'Espí al final, tema afiliació amb el Barça i tal, s'ha concretat alguna cosa, sabem? No tinc novetats al respecte. Es va parlar... Però es va parlar... Va haver-hi un dia que estava fet ja, que estava on o què? Sí, això, mira, perdó, el Mataró Sant Joan d'Espí es podrà veure per xala.cat, segurament. Crec que com es va plantejar era de cara a la 2022-23. Vale. O sigui, aquesta temporada s'acabaria de lligar les coses i la que ve ja començar. Sí, perquè recordo les paraules de Laporta dient ara mateix és precipitat o tal, o no sé què. També sabem que el Barça com a entitat, diguem que té ara una sèrie de maldecaps, llavors això em fa potser esperar-me el pitjor. Que quedi tot, que quedi en sac trencat. Espero que no, m'agradaria que sortís bé. I bueno, i seguim apropant-nos cada cop a les lligues més locals. Baixem a la primera nacional masculina, on Bordils i Sant Martí, els dos equips que baixen de divisió d'honor plata, han començat guanyant. Bordils ha perdut alguns jugadors, però bueno, és un equip amb molta tradició, molta cantera. L'esquema és pràcticament el mateix, és el que era l'ajudant d'en Pau Campos, ara és el primer entrenador. En Pau Campos està a la direcció tècnica, direcció esportiva del club, gestionant i tal, per tant, el camí a seguir més o menys és el mateix, hi haurà alguns matisos, no? I Sant Martí sí que hi ha hagut una miqueta més de... bogeria. Ja va haver-hi l'any passat canvis extremadament radicals i aquest any s'han hagut de tornar a fer perquè era evident que els jugadors que van arribar l'any passat no es quedarien si l'equip baixava. Era evident i bueno, s'ha hagut de reestructurar, però com bé sabem l'equip de Barcelona és un dels equips més potents de la primera nacional i sempre s'ha sapigut reconstruir i ser un dels equips puntals. Per tant, no em sorprèn que cap dels dos equips estigui aquí. Jo crec que seran els dos equips a batre aquesta temporada, segurament. Jo ho he vist des de dins, Víctor, i clar, a mi em dona... és a dir, des de dins la sensació hi ha de molta respecte, perquè és que en aquest primer partit contra el Banyoles, per part del Sant Martí, només hi havia 4 jugadors que havien jugat a Nacional. La resta, els altres 12, no havien jugat mai a Primera Nacional. I hi havia com una sensació de respecte, i en canvi, sí que per algun comentari sentit des de Banyoles, no? Per part d'algun jugador del Banyoles, com, no, vull dir, sou els vigents campions de Lliga, i no sé, jo des de dins fixo com anem a ser prudents, no anem a vendre el peix abans de pescar-lo, objectiu permanència, la majoria de jugadors debuten a Nacional, hi ha gent molt jove, però no sé, clar, al final Banyoles és un equip competitiu i que porta molts més anys a la categoria i va haver-hi partit fins al minut 40 i llarg, anaven gairebé empatats, que de fet es trenca amb un doble fly tremendo entre Pol Roig i Pau Rodríguez de primera línia extrem i tornada. Allà es trenca el partit, però fins llavors hi ha un partit molt competit on lo normal seria que l'equip nou a la categoria i l'equip més jove fos qui acabés perdent, però no va ser així, i això és veritat que convida a pensar. Jo no sé si diria com tu, d'equip a batre. Per mi l'equip a batre és un altre, és la Salle Montcada. Bueno, ja parlarem ara també de la Salle. Però bueno, també el primer equip que li toca al Sant Martí és el Banyoles, que és un equip una mica envellit, no? Que li costa renovar la plantilla, com hem comentat aquí a Girona hi ha pocs jugadors, no? que fitxar si no és de la teva pròpia cantera o d'altres equips, no? Que al final acabes intercanviant jugadors. Per exemple, Esteve Ferrer, que ve del Bordils, és un jugador que sí que és un molt bon central, però veiem l'aportació un gol en aquest partit, em sembla que és una aportació pobra, no? Un jugador que ve
de Divisió d'Honor Plata, de ser el central titular de Divisió d'Honor Plata, em sembla que és que crec que hi ha pobra. un plantejament aquí per part de l'atac del Banyoles a analitzar, i és que Esteve Ferrer parteix del centre o parteix del lateral per venir al centre per generar la superioritat, i pràcticament cada vegada, evidentment, Esteve Ferrer dona la continuïtat i hi ha un 3 contra 2 a favor de l'atac allà on l'ha donat, i crec que Banyoles està tenint el problema a l'hora de resoldre aquestes situacions, perquè Esteve Ferrer, diguem, la superioritat la genera sempre supera i provoca l'ajuda i dona la pilota i no perd pilota i el passe és bo, i crec que aquí hi ha el problema, o la resta de jugadors fan la passa endavant a l'hora de sumar i saber resoldre aquests contextos favorables, o potser cal generar la superioritat a partir d'un altre sistema i que llavors sigui Esteve Ferrer qui decideixi. Sí, bueno, al final també és un jugador que li agrada més fer jugar que no ser ell el definidor, però també té aquesta capacitat, no ens oblidem, és un jugador que té capacitat ofensiva i de fer gol, i com el que has comentat de l'equip a batre, que dius que és la Salle Montcada. Ara parlem, l'últim resultat de la Salle és amb el Terrassa, que és guanyant de 5 gols, 32-37 al camp del Terrassa, i el que hem de destacar és que la Salle Montcada té el jugador que vam comentar a final de la temporada nostra, que és Borja Lancina, que va rescindir amb el Granollers, ell mateix s'ha sorprès d'aquesta rescisió i ha arreglat a la Salle Montcada. Desconeixem per què ha decidit anar a la Salle Montcada, no sé si és que la Salle el va contactar a ell personalment i va mostrar aquest interès o li donen algun tipus de feina, no? El que vam comentar, preparador físic, entrenador de la base, aquest tema, no? I bueno, hem vist Borja Lancina, 11 gols, aportació d'un equip, un jugador de Sobal a primera nacional, un central que té gol, però també és un central molt jugón, recordem, la seva estatura és baixa, no? És el perfil d'Estats Escube, Luke Steins, no? A més de pintar ràpid i crear la superioritat i després que altres jugadors se l'ajuden. Tot això té una capacitat golejadora molt alta i més en aquesta categoria segurament la sabrà explotar molt bé. Un altre jugador com Víctor Sáez, per exemple, també 10 gols. Entre ells dos, 21 gols, que podria ser perfectament el resultat d'un partit. Per tant, la Víctor Salle... Sáez no és nou, Víctor Sáez porta, des que va tornar a Nacional, moltes temporades que se li cauen els gols. Hem de dir una altra cosa també, ara acaba i ara te diré una altra cosa. Jo crec que ja sé per on aniràs. I Borja Lancina, l'últim cop que va jugar a Nacional va ser amb el Sant Martí, amb l'anterior etapa de Nacho Parera com a entrenador del Nacional de Sant Martí, i ja també aquests números eren habituals, no? Són extraordinaris, però són tan bons que els fan algú normal. I si no m'equivoco, m'anaves a dir alguna cosa de la primera línia de Terrassa? Sí, la primera línia de Terrassa, que parlant de jugadors de Sobal i de primer nivell, que hi ha un tal Cristian Malmagro Vianya que va fer 8 gols, que alguns el recordareu per l'europeu d'Àustria i Suïssa, em sembla que va ser el 2010, que va estar jugant amb la selecció espanyola. És un jugador que ha jugat a Montpellier, ha jugat a Hongria i ara està jugant al Terrassa. De fet, jo el recordo que en el seu moment una temporada va començar la temporada amb el Logroño, però als escassos 2 mesos de jugar va pagar la seva clàusula un equip catarí per 1 milió d'euros, i en el seu moment va ser el fitxatge més car de la història de l'handbol. Cristian Malmagro, que aquest any ha passat de les franqueses segona o primera catalana a Terrassa, primera catalana, oi? A Terrassa, a Nacional, que al final Terrassa també havia perdut a Marc López, que és un jugador d'aquests que ha anat al Barça B, que era el màxim golejador de la categoria, i ha fitxat, doncs, sobresegur, per dir-ho d'alguna manera. Sí. Al final és un jugador que juga per amor a l'handbol, que deu tenir la seva feina o econòmicament deu estar solucionat, potser, no sé, no desconec, i deu jugar per amor a l'handbol, i bueno, és igual jugar a les franqueses a primera catalana com jugar al Terrassa a primera nacional. Ell el criden, igual li interessa, el crida algú que el coneix, que l'ha tingut quan era més jove, o gent que ha jugat amb ell, i diu, mira, doncs vull jugar aquí. Em recordava l'altre dia, xerrant amb companys, també va fer un parell de temporades al Sant Antoni de Vilamajor a Lliga Catalana, Josep Massacs,
que també Sí, havia sigut un dels perquè- màxims golejadors de Sobal, i no Havia va ser jugat a tan l'Atlético. diferencial. No. Havia jugat a l'Atlético de Madrid. Mm. No va jugar gaire. No, però Però no va fer un any amb sèrie era. Granollers que va fer molts gols. Sí. Passa que a l'Atlético es va trobar que hi havia primer Avaló Parrondo, després Avaló va marxar a PSG i era Parrondo gairebé tots els minuts i després ell. Sí. Era una mica complicat. I escolta, i Malmagro no va arribar a jugar al Portland també? Sí, mira, estic mirant ara mateix. Sí, sí, sí. Granollers B, del 99 al 2000, del 2000 al 2007 al Grano, Mhm. 2007 a 2010 a Portland San Antonio, els últims anys de Portland així una mica interessants, mig potents, Sí. i després Copenhague, i aquí la Viquipèdia, no sé per què algú s'ha oblidat d'ell, però jo diria que aquest tio ha jugat a més equips que, mira aquí, a Montpellier, que ja ho havia dit jo abans, una temporada, Copenhague 2, Montpellier 1, al Al-Ain de Abu Dhabi, Aquí, a Emiratos Árabes, Sí. un any, Minaur de Vallamare, que és de Romania, sí. al Logroño, 2 dies, Sí, sí, sí. i va anar a un equip d'Aràbia Saudita, Això, Aràbia Saudita. que Saudi Aràbia, no fica un interrogant, no sé per què, no deuen haver buscat bé el club aquesta gent, i que fica handball marratxí, que això ja no sé. Sí, l'equip de Mallorca també ha jugat, allà hauria coincidir amb Urios, Marratxí balonmano, sí, Sí. Spondinka. equip de Palma, Marratxí és un barri de Bueno, Palma. aquest tio ha jugat a tot, vamos. Aquest equip, Víctor, és el meu objectiu, arribar en aquest equip. Es veu que és un propietari, o sigui, el propietari del club té un hotel a Palma, un hotel d'així d'aquests com doncs de 3 estrelles, normal, però bueno, un hotel a Palma dona diners. Que va quedar bronze olímpic, estava a l'equip. Sí, sí, i bueno, fitxa a gent d'aquest perfil, no? Malmagro, recordo Urios, Jernemir em sembla que també va passar pel Marratxí. És graciós aquest equip. Entrevista de l'As. Cristian Malmagro. Aquí en España no hay dinero para mí. Se va a Naturhaus por una diferencia de 8.000 euros, tú. What the fuck? Hòstia. Bueno, hem marxat una mica de primera nacional, però no passa Ha valgut la pena. 6 mesos a Arabia Saudita. Ya no tengo 20 años. No, clar. Bla, bla, bla. Bueno, t'he apuntat Sí. per comentar el resultat del Granollers B contra el Sant Cugat, 29-36, perquè el Sant Cugat és un equip també en reconstrucció. És un equip que ha fet diverses incorporacions, que ha tingut pèrdues importants, com la de Marc Jordan, i vaig... Aquest va i ve, ja, està... Sí, però quan va, Quan va i va, sí. I l'he apuntat perquè em vaig veure la primera part... Va jugar Pol Valera? Qui? Malmagro? No, el Granollers, bé. No va jugar pel Valera. No crec que jugui cap partit. Pol Varela. Sí, és el porter. És que canvia Valera i Varela. Va destrozar el cerebro, dic, com pot ser? Sí, es diuen Pol els dos. És el porter. 0 gols i en blue, i està, dic, no pot ser. Que el porter, de fet, també un tema que hem de parlar, porter i esquerrà, 2 metres, esquerrà i va de porter, el nen. Molt, després no, però que hi hagin el rectificat, no sé què... Clar, estan els esquerrans jugant de porters, què collons feu, tio? Sí, bueno, que em va semblar molt interessant la proposta de Sant Cugat. Però hi ha el teu amic, no?, Sant Cugat, El? Sergi La Liga. Sergi, sí, ha fitxat aquest any, ha canviat... De fet, han canviat pivots, Oar i Sant Cugat. Correro i La Liga s'han intercanviat. Que deia que la 6-0 de Sant Cugat, els 2 centrals defensius són els jugadors més baixets de la 6-0. I és un plantejament super interessant perquè al final és ben bé una 5Q però on l'avançat va canviant. És a dir, no és posicionar l'avançat, no és el mateix tio sempre, sinó que és un dels centrals que puja i baixa, puja i baixa. I és un plantejament que em sembla interessant, el de Jordi Ariño. I, ojo, crec que, bueno, clar, no tenen alguns dels jugadors de l'any passat, però serà un equip interessant a seguir. I al final també va ser, mira, un partit de 75 gols, que
perdó, 65 gols, que Déu-n'hi-do. I la segona jornada, que serà aquest cap de setmana, crec que és interessant a l'OAR Bordils, perquè OAR ha tornat a juntar, diguem, sempre han mantingut aquest bloc tan unit, que són tan amics, a l'OAR, que a poc que segueixis una a l'Instagram no pares tot el dia de veure Instastories, que si cases rurals, que si no sé què, que són tan amiguets que fan una miqueta de ràbia i tot. Ho dic amb tot l'amor del món per l'apreci que els hi tinc a molts d'ells. Però a l'OAR Bordils, perquè OAR ha aconseguit recuperar Peiró, a Correro, que també molt bona peça en el pivot, han fitxat a Pau Hernández, que em sembla molt bon porter, i eren potser les peces que els hi faltaven l'any passat. Un lateral dret i un porter, i crec que podran competir, perquè amb aquesta mateixa plantilla, sense Pau Hernández, ja van quedar tercers de Nacional un any. I llavors això, crec que el partit contra el Bordils ens pot posar una mica a veure on està l'OAR, realment. Que hi haurà streaming, diria que el canal del Bordils fa tots els partits a casa, per tant... És a Sabadell, diria? Diria que és... No? Pavelló blanc i verd. Doncs llavors serà interessant de veure. Perquè ja dic, crec que a veure on està realment a l'OAR. Si està per estar a dalt o no. Tenen la baixa de Pol Torres, això sí. Però crec igualment hi ha jugadors. També crec que és interessant el Sant Joan d'Espí Terrassa, perquè de fet Sant Joan d'Espí li va guanyar en pretemporada de 11 a les Plugues. Ojo. Però també, com cada any, des de fa molts anys, Sant Joan d'Espí, més de mitja plantilla nova. I no hi ha hagut realment, no he vist cap any fitxatges que pensi és un mal fitxatge. No, són bons fitxatges. Però li passa una mica a l'escala de Nacional el que hem dit tants cops del Vesprem. Deixa que cogui a foc lent. Deixa consolidar el projecte. No vulguis resultats el primer any. No vulguis canviar-ho tot de seguida. Contra el Terrassa, Sant Joan d'Espí Terrassa, el mateix. Veure on estan una mica cada equip i quin nivell de joc ofereixen. Pel mateix motiu, em sembla interessant el Poblenou, Creu Alta de Sabadell. Poblenou que ha perdut a Toni López, que era el seu estàndard en atac i en defensa la temporada passada, però crec que ha sapigut fitxar intel·ligentment, gent amb molta experiència, que potser feia algunes temporades que no estava nacional, però no per això no tenia el nivell, i Sabadell, que també 3/4 del mateix. Crec que Sabadell, mira el que et diré ara, té una de les primeres línies amb més qualitat de nacional. Mira el que t'estic dient. Poc més. Una bona porteria també, però llavors veure on estan. No sé si Poblenou pot repetir la primera volta de l'any passat on anava quart classificat. Depèn, jornada 2, veure aquest resultat contra el Sabadell, que el Sabadell sí que, per exemple, entrenen 2 cops a la setmana, segons tinc entès, i doncs, bueno, és un equip que molta gent juga per passar-s'ho bé. El que passa que tenen tanta qualitat que per passar-s'ho bé juguen a Nacional. Això és espectacular. És tremendo. És tremendo. I, bueno, seguim baixant una miqueta, entrem a Lliga Catalana, on destaquem un resultat apuntadíssim, que és el Sant Vicenç, que li va guanyar el Canovelles, 20-54. No recordo una pallissa tan gran a sènior, a Lliga Catalana. El Canovelles està al grup del Garbio, que espero que sí. Per sumar 4 punts, com a mínim, no? Perquè està jodida la cosa. Sant Vicenç és candidat al títol, val a dir-ho, però és que igualment, Déu-n'hi-do, la sova. Canovelles ha tingut baixes i patiran. Però bé, també és un pavelló que... Però anar a jugar ja no és fàcil, No. Jo sempre dic que la vegada que he tingut més la sensació de que em passessin per sobre va ser jugant a Canovelles, Una fase d'ascens de segona a primera catalana, a l'anada a la Verneda vam guanyar de 7 i a la tornada a Canovelles vam perdre de 13. Si li toca Sant Martí B contra ells, Sant Martí B, Bordils B, Gavà, Molins de Rei, Calella, Granollers C i, bueno, Sant Vicenç. Calella A, ojo, crec que està en cata d'entrenador i està de preparador físic a Kuwait. Vull dir, jo no sé com s'ho fa, però aquest tio és una bèstia. Me n'alegro un munt per en Cata, la veritat. De no sortir-li fa poc, no li sortien gairebé opcions, l'any passat o fa 2 anys, quan va deixar Bordils.
I ara de cop li ha sortit les millors opcions que podia tenir. Un equip de Lliga Catalana i ara preparador físic de Kuwait, saps? Que és... Va ser una mica estrany, la seva sortida de Bordils. Bueno, van ser els jugadors, no?, una mica, que hi van voler. No, sí. En Pau estava lliure i, bueno, sempre podien... Sí. Perquè va ser un bon any, realment. Sí, van ser dos bons anys, la veritat, amb Mancata. També destaco, el dimarts 5, a la Lliga Catalana, hi ha un Espanyol Salla Bonanova. Ho destaco per derbi de la ciutat, derbi de la part alta de la ciutat, és a dir, a més, dues coses pròximes. Espanyol, que s'ha fusionat amb Pare Manyanet per un any més aconseguir un ascens sense tenir-lo esportivament, i Salla Bonanova, que en pretemporada, en el mateix cap de setmana, li va guanyar el Sant Martí de Nacional i el dia següent li va guanyar a l'Oar de Nacional també. I crec que entre Sambi i Salla Bonanova estarà a la primera plaça, perquè a més Salla Bonanova ja, quan l'any passat es van ficar en la fase d'ascens de Nacional, també ho vam dir, que estan molt habituats a pujar i baixar de Lliga Nacional. Bueno, l'Espanyol... On juga l'Espanyol? Quin pavelló juga? És que ara mateix suposo que jugaran al pavelló de la Illa, a l'haver-se fusionat amb el Manyanet. Pare Manyanet. Sí. És que el Manyanet és un equip que porta anys, també estan ahí... Manyanet també és un equip que ha aconseguit molts anys mantenir-se a la categoria quan esportivament havien baixat. Llavors suposo que per supervivència els ha vingut molt bé aquesta fusió. De fet, l'Espanyol A ocupa aquesta plaça del Pare Manyanet i l'Espanyol B, el filial, juga a primera catalana, que és la plaça que tenia l'Espanyol. Per tant... Ara han repartit els jugadors una miqueta, no? Sí, hi ha bastant volum del Manyanet, que evidentment era, doncs, diguem, molt aprofitable, i els jugadors que més destacaven i així. Van fer unes proves de selecció i tot. Han tret juvenil aquest any l'Espanyol i van fer unes proves de selecció. Sí. Abans tiraven de Safa Horta, però amb la pandèmia es veu que l'escola volia que només juguessin en vol del Safa Horta els nens que anaven a l'escola. Això no va agradar a alguns perquè quedaven alguns jugadors fora i, bueno, tot... No conec al 100% els detalls, però hi ha hagut allà un bon quilombo, com diuen els amics argentins, i tot ha acabat derivant en que l'Espanyol tregui el seu propi juvenil i ja està. Ja està. Lliga Catalana femenina. Femenina. Sí. Associació Lleidatana contra la Roca B, parlant de marcadors abultats, 41-14. També Déu-n'hi-do. Clar, també... Un altre cop, Associació Lleidatana, equip que estic gairebé segur que pujaran a plata, i Palau, que són les vigents campiones que no van aconseguir pujar a plata, també va començar guanyant, i entre aquests dos equips jo crec que serà la pugna, no? Sí. Vale, perfecte. I una altra dadeta petita d'aquestes de les lligues locals que ens agrada. Comença aquest cap de setmana la primera catalana masculina, que és una lliga molt bona, la veritat, molt ben competida, on tindrem un derbi Sant Martí contra Poblenou. Sant Martí C contra Poblenou B, no? Sí. Porto una setmana sense dormir, Víctor. El que m'agrada a mi un derbi del barri és que... Trucarem als Mossos que vagin anant cap allà. No, ja fa anys, afortunadament crec que ja fa 3 o 4 anys que no passa res dolent. Bueno, esperem que serà és dels millors derbis que hi ha a tot Catalunya. Sí. Els més disputats, i bueno. A més, estarem pendents del resultat i els comentarem aquí. Els dos equips amb entrenador nou, els dos equips pendents de a veure on estem realment aquest any, però clar, el primer partit derbi, és a dir, diguem que d'alguna manera començar l'any guanyant un derbi és un plus de motivació important i que molts cops, tant per un costat com per un altre, una mala temporada te l'arregla si com a mínim has guanyat un derbi o ja no et dic si has guanyat els dos. I el morbo afegit, Víctor, aviam com ho veus això, l'entrenador del Poblenou B havia sigut, no fa pas tant, fa 5 o 6 anys, entrenador del Sant Martí C, m'havia portat a mi en el C, però és que el seu fill juga al juvenil del Sant Martí.
Bueno, saps, són dos equips molt propers, vull dir, no es pot estar més proper, és del mateix barri de Barcelona i passen aquestes coses molt sovint. Hi ha molts jugadors del Poblenou que havien estat en el Sant Martí, formats al Sant Martí. Ara mateix al juvenil de Sant Martí hi ha 3 jugadors formats en el Poblenou realment en els seus primers anys, és a dir, aquestes coses passen i són el puntet, és el que li dona el picar en aquests derbis. La veritat, m'agradaria poder ser-hi, la veritat, però va ser que no. Està molt lluny. Sí. Estic de viatge, de fet. Hem fet una repassada important, Important, aquests 15 dies els hem repassat bé i us hem donat una petita prèvia de lo que ve aquest cap de setmana i els pròxims enfrontaments interessants. I ara comentarem cosetes que ens agraden, que veureu que són temes relacionats amb les guerreres i amb pressupostos de lligues estrangeres. Per tant, ens veiem aquí. Un moment. Comes the music. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Benvinguts de nou, anem ara ja en temes no tan així, que bé, tampoc ens estarem sempre cada dia repassant tot, no? Però mira, com era el primer dia, per situar-nos una mica de com està l'handbol després de l'estiu, potser sí que calia. Doncs el primer, Víctor, és que Carlos Viver i la Real Federación Española de Balonmano han acordat cessar la seva relació contractual. Carlos Viver ja no és el seleccionador de les guerreres.
a escassos 3 mesos de que es disputi el Mundial de seleccions femenines a Espanya, que recordem es juga amb seus a Llíria, Torrevella, Castelló i Granollers, i clar, això és estrany sempre que un seleccionador a falta de 3 mesos deixi la selecció, perquè a més bé, la versió oficial diu que ha sigut de mutu acord, això no ho sabrem mai segurament si és cert o no, però és estrany. Sí, alguna cosa ha passat aquests últims Jocs Olímpics, alguna cosa ha hagut de passar, algunes discordances entre cos tècnic, jugadores, cos tècnic, federació, alguna cosa ha passat i no s'ha vist amb cor de seguir fins al pròxim campionat i després deixar-li clar, recordem que a l'haver-hi Jocs Olímpics el cicle per preparar el campionat és molt més curt i potser hauria d'haver apurat passar el campionat i després deixar i cap a l'any següent hi ha un entrenador poder treballar amb una mica més de marge, però segurament les seves raons ha de tenir per deixar l'equip. Clar, recordem que aviam, aquest Mundial fa un temps que es sap que es farà, hi ha hagut un programa que era l'Objectiu 2021 que ha anat formant a jugadores que crec que només n'hi ha una o dues que acaben entrant en convocatòria. Jo no sé si Carlos Viver ho ha vist magre i ha dit, escolta tu, que se la pegui una altra, perquè jo ho veig magre, però també reconec que cada campionat de les guerreres dic, ho veig molt magre, i després algun que altre campionat acaben sumant medalla. Llavors, sempre em menjo encantat de la vida, em menjo les meves paraules. No sé si saps sobre el Mundial, que a xala.cat hi ha la plataforma Fly Humble, que bé, hi ha reportatges interessants sobre les seus, sobre diferents jugadores, reportatges d'aquests de format curtet que te'n pots veure un parell o tres de seguits, i bueno, algun és una mica massatge, d'aquests de més massatge que periodisme, sobre la figura, per exemple, de Paco Blázquez o així, que bueno, el de Paco Blázquez no el mireu, mireu el de les jugadores, mireu el de Tess Wester, mireu, que és realment interessant i ja està. I bueno, tenim la primera convocatòria de José Ignacio Prades com a seleccionador, que bueno, són 2 partits classificatoris per l'Europeu de 2022, contra Eslovàquia i contra Portugal, en teoria equips un punt per sota, i bueno, te la llegeixo ràpida, Sí. Porteria, Silvia Navarro i Mercedes Castellano, tot normal, lo de sempre. Extrema esquerra, Jennifer Gutiérrez, Sole López, lo de sempre. No bajo el sol. Sí. Primera línia, per dir-ho com tot seguit, Sandy Barbosa, sí. Lara González, Paula Arcos, que es va sortir en els jocs, recordem, Sílvia Arderius, Alicia Fernández, Carmen Campos, Irene Espínola i Almudena Rodríguez. 2 esquerranes, Irene Espínola, que algun cop ha anat amb més rol d'especialista defensiva, però bueno, i extrem dret, Maitán Echevarría, Carmen Martín, torna Maitán Echevarría, que havia quedat fora, havia entrat Marta López últimament, i al pivot Eli Cesario i Elisa Chapchet. No estan Nerea Pena, no està Marta López, no està Ainhoa Hernández, que això recordem, la pivot titular, i no hi és Mireia González. No sé si és com... Bé, al final Nerea Pena està en dinàmica de Vipers, potser no pot descansar, no? Diguem, per aquests partits contra rivals inferiors, i al final també els problemes físics, cada jugador està com et va venir a viatjar aquí i allà, però bueno, jo crec que... El tema de la quarantena noruega també, sí. Per tornar, merdes així. Sí, bueno, la primera convocatòria és continuista, com era també. Sí, continuista, amb algunes variants petites, però bueno, provem coses... Bueno, matisos, però bueno. No són tampoc rivals. És que hi ha... No... Tampoc hi ha molta gent molta cosa a la que triar, realment. Home, jo Maitán Echevarría sí que és cert que la trobava a faltar a les últimes convocatòries, Jo crec que... Aviam, té també molt... És una jugadora super jove, però la trobava a faltar. Crec que aporta molt, que té més capacitat defensiva que Marta López, que pot fer un molt bon avançat si ho requereix, i que està bé. Veurem Paula Arcos en quina posició juga. Ella a Guardés juga de lateral dret, és dretana.
A Tòquio la van veure atacar d'extrem per defensar de 2 i estalviar un canvi atac-defensa, però no sé si és en certa manera una mica renunciar a l'extrem en atac, i això No m'acaba. quan t'hi veus allà, diguem, i has de fer una cosa o altra, prendre la decisió, mira, perquè a més recordem que la convocatòria era més curta i això, però veurem en quina posició juga. Sí, passarem els partits i veurem a veure què tal, Sí. què planteja aquest nou seleccionador i com gestiona les posicions de les jugadores. I Víctor, passant al següent tema, bueno, Notícia de fa poc, sí, avui dimecres s'ha fet oficial que David Barrufet entra a treballar dintre de la Federació Espanyola d'Handbol. Blázquez ho ha fet oficial també, la Federació ho ha fet oficial, és un gran fitxatge, ha de fer una gran feina al Barça i bueno, segurament haurà tingut ofertes d'equips de fora i tal, però bueno, li surt més. sí. Segurament pot treballar des de casa, des de Barcelona tranquil·lament, amb algun desplaçament puntual amb l'AVE a Madrid i tal, i per tant li surt més a compte treballar per la Federació Espanyola i farà una gran feina, suposo. No sé com treballaran, temes de la base, en temes de la selecció absoluta, no sé, suposo que això s'anirà especificant una miqueta més en el futur, no? Ara de moment s'asseguren que Barrufet treballarà a la federació i entre ells suposo que trobaran un acomode que li vagi bé, no? La posició on se sentia còmode i pugui fer la feina que més li vingui de gust. Home, l'experiència que té, com a, diguem, als despatxos, els resultats, ja ho vam dir, són immillorables. No es pot fer millor, jo crec, el tema. Però clar, és diferent fitxar jugadors per un club que la tasca tècnica en una selecció, perquè no crec que en el Barça hi tingués molt de pes en aspectes de model de joc. No ho sé, tampoc parlo des del desconeixement. I potser aquí se li requereix més i bueno, ja veurem. Jo crec que la federació encerta. Així de primeres encerta. I el temps dirà. I bueno, tanquem el tema federació i ara començarem a parlar de temes de pasta i alguns apuntets més petits. Una cosa que ens fa molta enveja de França. Sí, bueno, jo comentaria primer tema una miqueta més ràpid cap a Rondo, que és el seleccionador d'Egipte, Sí. ex-entrenador de Vardar, entre d'altres, no? Acaba de fitxar pel Melsungen de la Lliga Alemanya, de la Bundesliga, un equip potent, com tots els equips de la Lliga Alemanya. Se fan càrrec d'ell, ha començat una miqueta malament la temporada del Melsungen. Diria que el seu entrenador era, com es diu? Gudmundsson, Gudmundsson, no? Gudmundsson. Un entrenador de renom, però... Gudmundsson no va ser or a Brasil, amb Dinamarca? Diria que sí. Bueno, és un entrenador molt contrastat, que no, amb un equip molt potent, que no ha començat bé la temporada i no s'ho han pensat dues vegades i l'han fet fora i han decidit fitxar Parrondo. Parrondo, tenia feina a la selecció, haurà demanat permís a Egipte, no sé quina relació contractual tenen amb Egipte, si ha acabat, si encara segueix, però li han donat la llibertat de poder fitxar i repassem una miqueta als jugadors que té aquest equip perquè veieu quina plantilla té l'equip de Parrondo. Noms com Marino Maric, m'encanta, és un dels meus pivots preferits. Julius Kuhn, Finn Lemke, Tobias Reichmann, qui no el sàpiga és un jugador que ha guanyat la Champions amb el Kielce, és l'extrem aquest esquerrà que sempre amaga abans de xutar, molt bon xutador de penals, molt bon definidor. Silvio Heinevetter, un dels porters més bojos que hi ha al panorama internacional, un clàssic de la Lliga Alemanya, equips com el Füchse Berlín, per exemple. André Gómez, un jugador que jugava al Porto, titular important a la selecció de Portugal, lateral molt potent, molt bon salt, molt bon xut. Kai Hafner, Alexander Peterson, un altre mític de la Lliga Alemanya, i Domagoj Pavlovic. Per tant, té una plantilla molt bona. En cert punt entenc que esperessin resultats directament i que algun feedback hi ha hagut dels jugadors segurament de que així no anem bé i així no aconseguirem res, perquè si no em sembla estrany que a Alemanya no s'han de fer fora els entrenadors tan ràpidament, per tant alguna cosa ha hagut de passar perquè el facin fora tan ràpidament, només amb 3-4 jornades de 4 partits i una victòria
i és un equip que ve de cada 6è. És a dir, amb tota la pólvora que hem nombrat, és a dir, amb tots els gols que porten al canell tots aquests jugadors, que són molts, a la Bundesliga et dona per cada 6è. Sí, espectacular. Bueno, és que clar, Fuchs Berlin, si pares a pensar en la plantilla i les incorporacions, aquest any incorporen Viran Morros, top 5 millors defensors del món, si no top 1 o top 3, depèn de com el vulguis fer servir. Viran Morros és un dels millors defensors encara del món. Veurem com s'adapta a la Lliga Alemanya, per exemple. Després tens equips com el Flensburg, Kiel, Rhein-Neckar, l'Hamburg, que ara torna a estar al Mehunge, Hannover, que ha estat molts anys a dalt, ara sembla que va una mica cap a baix, té problemes de calés. Wetzlar, tot i que ha perdut el porter ara, crec que se'n va cap al Kiel, em va semblar veure ahir. Leipzig, un altre equip que està pujant amb ganes. Bueno, hem vist Magdeburg l'any passat. L'Hamburg, torna a l'Hamburg, a la Bundesliga aquest any. Per tant, és una lliga potent i que és difícil, tot i tenir bones plantilles, gairebé tots els equips tenen bones plantilles. Sí, no hi ha un dolent. A més, bueno, a mi també, no només els gols que, per exemple, tenen al canell André Gómez o Pavlovic, també és un tio que se li cauen els gols. Bueno, és que Julius Kuhn i Finn Lenke poden ser el centre titular de la selecció alemana, a la defensa, tranquil·lament. Normalment juguen Pekeler i Winczek, però és que si tu surts a un campionat amb Finn Lenke i Julius Kuhn, vull dir, no vas malament, tampoc. No, per res. Vas sobrado, la veritat. Sí. I bueno, ara, hablando del tema que me quema, parlarem de pressupostos. S'ha fet públic, com tots els anys, pressupostos tant de la Lliga masculina com femenina de França. El repassarem aquí ara un per un, perquè veieu les quantitats econòmiques, no només el Paris Saint-Germain, que és evident, sinó els altres equips, com es mouen econòmicament a la Lliga de l'Star League. Començarem de dalt a baix, no? Mira, Víctor, manejen més pasta amb els que menys. A mi em fan enveja dues coses de França en aquest aspecte. Un, les xifres. És així de clar. Però l'altre, i és el que em fa més enveja, la transparència. I ho vam comentar tu i jo, és a dir... Bueno, és que llegia per Twitter l'altre dia que només 2 equips de la Lliga Guerreras Iberdrola havien fet públiques les xifres del seu pressupost de cara a la guia de la Lliga. Però què vol dir això? Què vol dir? Tu jugues a la meva Lliga i t'exigeixo unes coses que es diuen transparència i tal, perquè després desapareixen clubs per dir, bueno, no passa res, no, si no volen dir que no ho diguin, no, que ho diguin i que hagin de presentar un aval econòmic. I escolta tu, si això en un primer moment és un impacte, però és que és com a la base del que ha crescut la Lliga francesa, de la solvència econòmica, i per això han arribat a aquestes xifres, perquè si tirem 10 anys enrere era totalment a l'inrevés, ens miraven ells cap aquí, però si competim en un model esportiu com el que tenim i que és, bueno, són franquícies o són marques tal, la part empresarial no pot estar descuidada, al revés, és que si falla la part empresarial ja ho veiem, desapareixen els millors equips del món, és indispensable. I aquí podem passar a parlar de números, però ja ho dic de veritat, molt bé la transparència de la Lliga francesa. Sí, també, bueno, la bonança econòmica fa que sigui més fàcil, no?, també poder fer públic els seus números. Sí, però quan van començar no estaven així, i ara estan així, i és un tema de l'actitud que mostres, no?, tu al publicar-ho, de dir, bueno, transparència pura i dura. Per què? Perquè jo obligo els meus equips a presentar un aval econòmic, obligo que les condicions dels jugadors siguin d'esportistes professionals, ja està, i per això arribes aquí. I ara, clar, que poden treure pit, però no ha sigut sempre així. I va haver un moment que es van plantar i han crescut a partir d'allà. I bueno, per començar, l'equip amb més pressupost és el Paris Saint-Germain, és evident, amb gairebé 18 milions, 17,8. El segueix el Montpellier, que té 7,8 milions, que ja és una baixada de 10 milions de pressupost menys. El Nantes amb també 7,8. Aquests són els equips que juguen Champions, bueno, el Nantes juga Lliga Europa. Lliga Europa, quedant finalista de Final Four, Sí. Després el Pays d'Aix, que és el PAOK, 5,8 milions, un altre que juga a Lliga Europa.
que també juga a Lliga Europa al Nimes, que té 5 milions justos. Limoges, que és un equip que fa poc va pujar a la Lliga Nacional de França i la temporada passada va fer una gran temporada, 4,3. Limoges és l'equip de Dolenech, no? Sí, de Dolenech i Dragan Gajic i on estava Juan Andreu també l'any passat. Dunkerque 4,2, Chambéry 4, Sant Rafael 4, Chartres 3,7, que és l'equip de Toni Gerona, si no estic equivocat. Cesson Rennes 3,6, Phoenix Toulouse, que era un dels equips més poderosos abans i ara ha agafat una miqueta, 3,3, està classificat per la Lliga Europa també. Phoenix Toulouse, on jugava Ferran Soler en el seu moment, per exemple. Sí, Luke Steins també, per exemple. Nemanja Ilic, que va anar a jugar al Barça quan va tenir la lesió i el van tenir que agafar a la mitja de temporada. Després Nancy, que és un dels equips que acaba de pujar, 3,2, més que el Cretil, 3,1, que és l'equip de Barbeito, pot ser? Barbeito, correcte, el Cretel. Després Istres, Provence 2,6 i un altre dels que van pujar nous, que és el Saran Lugà, 2,3. Per tant, tots els equips, el que menys té 2,3 milions. Que jo crec que ja voldria el Torrelavega tenir 2,3 milions de pressupost. Sí, ja voldria la de Mar tenir 2,3 milions. Exacte, és que però feia per fer el paral·lelisme amb recent assegut, no saps? Però és que... Amb jugador que juga en Lliga Europea, o sigui, compares que ells juguen en Lliga Europea aquí, el que menys té és el Phoenix Toulouse 3,3 amb els que juguen a la nostra lliga. És que jo crec que Vidasoa no sé quin pressupost deu tenir, però... Jo no crec que Vidasoa arribi als 2 milions d'euros, ni a l'1, potser. Un milió? Potser un milió just? No deu ni arribar, tio. És molt trist. Bueno, el Vidasoa igual un milionet sí que rasca, eh? Jo crec que... Ademar i Logroño ja estic segur. El Vidasoa tira molt de cantera, el Vidasoa no... Jo no ho penso, que tingui... Però és que el Pau no em sorprèn, perquè l'any aquell que van agafar Karabatic amb de les apostes, que el van fer fora a Montpellier, li van fer una oferta de, si jugues 6 mesos amb nosaltres, 500.000 euros, tio. Per salvar l'equip, perquè en aquell moment estaven hores baixes i va anar ell allà i l'equip es va salvar i li van acoquinar la pasta. Vull dir, imagina't, és un equip que té possibilitat d'oferir $500.000 d'euros a un jugador que no vol ningú, que li podia haver ofert 2 duros i dir-li o jugues aquí o no jugues a cap lloc, i encara així n'ofereix $500.000 d'euros. I ara el que la gent se sorprendrà encara més és els números de la Lliga femenina, que la gent es quedarà boja, perquè si ja els equips masculins ens donen una pallissa, és que els equips femenins de França ens guanyen els equips de la Somal masculina. Sí, totalment. És espectacular. Però de carrer, a més, també. El Brest, 4,7 milions. Vull dir, estem parlant que el Brest té més pressupost que els menys els 5 primers dels masculins. Després vindria el Brest femení. Després del Nimes, abans del Limoges, del Dunkerque i del Chambéry, imagina't. El Metz, 3,2. Vull dir, és que estaria amb el Phoenix Toulouse allà ahir, saps? Sí. Encara. Després, Bourg de Péage, 2,4. Nantes femení, 2,4. París 92, on juga una espanyola, diria. Sí, Lara González. 2,1. Toulon, 1,9. Florí, 1,8, Dijon 1,6, Besançon 1,6, Chambray 1,6, Plan de Cuques, vaya noms que tenen també. Plan de Cuques, que 1,5, el Niza 1,3, Merignac 1,3 i aquí punxem una miqueta que és el Celes d'Ursubel 900.000 euros, però bueno, que és un pressupost jo estic segur que el... Lo bo és que ja aquí hi ha més aquí... Està més igualat. Sí, està més igualat, no? Menys el Brest, no? I el Metz 3,2, els altres són de 2 a 1 aquest baremo. Estic segur que no ho podem saber per això, per la manca de transparència, però el pressupost més baix de la Lliga francesa femenina és més alt que tots els de que qualsevol altre equip, o igual que la Lliga Sobal traient el Barça. Estic segur. És a dir, les xifres que jo manejo de forma extraoficial sempre han anat entorn al 0,8-0,9, els més alts. Sí, és que tu busques dades extraoficials d'anys una mica anteriors, no? Per exemple, del 2020, així extraoficial, que no saps si és real o no.
Per exemple, el Kiel et maneja 10 milions d'euros. Mhm. Totalment, em sembla correcte, no? Flensburg 6 milions, Rhein-Neckar 6 milions, Fuchse 6 milions... Vale, aquests equips així poderosos 6 milions. Vale, l'equip que menys maneja d'Alemanya, segons això, 1,2. Està bé. Sembla que està bé. Els altres 3 i pico, 4, 5, més o menys. Anem a Sobal. Barça, quasi 10 milions. 9 milions, 7. Extraoficial, No es pot saber si és... I segurament baixi aquesta temporada. Són dades que semblen força reals perquè ja fiquen 9,784, sembla una dada que l'han tret d'algun lloc, no? Si no, per inventar-t'ho no m'inventaria tan complicat jo. És Vidasoa 1,1, que més o menys és una cosa creïble, Sí. perquè al País Basc hi ha molt suport. Mhm. És Ademar 1,1, això em sembla més complicat. No, aquesta no me la crec. A dia d'avui no. Em sembla molt complicat. Logroño diuen que entre 500.000 i 1 milió Home, em sembla Pot una ser real. forquilla ampla, pot ser real, ja et dic jo que... Em sembla una forquilla molt ampla. Em sembla flipant que la Lliga Alemanya i la francesa tinguem dades tan aquí, me fiquen interrogants, no ho sé. Sí, sí. Granollers aquí fica 1 milió, que em sembla que és impossible. Oh, ja et dic jo que no. Va de Huesca 700.000. Però si vaig a narrar Granollers i no em donen una ampolla d'aigua. Ana i Tassuna 700.000, jo crec que tampoc. No. Valladolid 600.000, crec que tampoc. I tot i així, donem... Porto Sagunto 500.000, ho dubto molt baixant a plata. No, exacte. Si les donguéssim per Són les certes... dades una miqueta... Si les donguéssim per cotxe. certes aquestes dades, tot i que clarament estan inflades, Sí. donem-les per certes. És que és una misèria, i veient la comparació. Encara així no ens ho creiem, Clar, és que... És que, no sé... Estem parlant d'això, de que el Sant Quirze, per al femení, no té 1 milió d'euros de pressupost com tenen els equips de primera divisió francesa. És que, vamos, però és que estan molt lluny de tenir 1 milió d'euros de pressupost. Vull dir, amb prou feines han pogut portar de fora una jugadora, que a més pobra s'ha lesionat, la Castro es diu. Però ja suposa un esforç pel club tenir una jugadora de fora. Imagina't. És desesperant, no sé. Sí, aquí mirant dades i no... No, ja, així per parlar de la Lliga Francesa Femenina, ara mateix hi ha 8 jugadores espanyoles a la Lliga Francesa Femenina. Marta Mangué, que torna de lesió al Bourg de Peix. Lara González, que ja ho has dit, del París 92. Jugant molts minuts en atac, de moment, el que s'ha vist, que ja està bé, té molt a portar també. Paulina Buforni, Cava Gassama, al Florí. Paula Valdivia, al Xambré. Carmen Campos, al Dijon. Eli Chávez, al Plan de Cux. I Agustina López, que és uruguaia però té nacionalitat espanyola, al Toulon. Pues aquestes 8 jugadores segurament tenen millors condicions laborals que qualsevol altra companya seva aquí a Espanya. Segurament no, ja t'ho dic. Té tota la pinta, la veritat. I bueno, aquí tenim com a dada que dades extraoficials segons el club, però clar, tampoc hi ha una dada, no és una dada que estigui corroborada res, però Casa diu que mou entre uns 710.000 euros. Sí. És una dada real, però que tampoc... És No sabem d'on surt tampoc al final. Sí, la dada aquesta és... La font és Ángel Cárceles, segons ell, ho ha posat a Twitter, preguntant directament al club, preguntant directament a Rocasa. Llavors, bueno, li dono certa fiabilitat. Doncs bé, ho tallem una mica perquè estàvem en un to ja massa tristot, no? Que no tenim diners, tal, els altres ho fan millor, i que ja portem una bona estona de podcast. Moltes gràcies, Víctor. Recordeu deixar-ho en els comentaris qualsevol suggerència, qualsevol tema del que vulgueu que parlem, i que teniu el codi de descompte de Gimvic amb les instruccions aquí sota. Moltes gràcies, Víctor. Vagi molt bé. Fins la Fins la pròxima. Adéu.